Del 30 de març al 2 d'abril, Granollers serà la seu d'una nova edició dels Special Olympics 2023. Prop de 1.500 esportistes catalans, espanyols i internacionals es donaran cita a la capital vallesana per prendre part en uns Special Olympics que organitzen la Federació Catalana d'Esports per a Persones amb Discapacitat Intel·lectual, ASEL, Special Olympics Catalunya i l'Ajuntament de Granollers. Precisament aquest dissabte al matí, i coincidint amb el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, es van presentar aquests jocs a la sala de plens del consistori granollerí, en un acte que va fer petita la sala i que va servir per reforçar el compromís de la ciutat amb la igualtat i la inclusió. Que hi viurem, s'ha explicat, però sobretot hi viurem emoció, respecte, lluita, esforç, estimació i sobretot uns valors per visibilitzar també unes persones que tenen unes capacitats diferents, que en diem persones amb discapacitat, però que tots i totes som persones, perquè cadascú de nosaltres som diferents que l'altre, però en definitiva som iguals. Les instal·lacions esportives de Granollers acolliran la quinzena de disciplines esportives en joc, des del bàsquet a l'atletisme, passant pel futbol o el ciclisme. Una oportunitat única per la ciutat de viure un esdeveniment esportiu cabdal que ja es va poder viure ara fa quasi 30 anys, el 1994, amb el que va ser la quarta edició d'aquests jocs. Uns Special Olympics 2023 que volen incentivar la participació ciutadana amb activitats paral·leles, com un centre de trobada d'esportistes a algunes places de la ciutat o una cursa inclusiva el dia de la clausura. També s'implantarà un programa de voluntariat, se'n necessiten prop de 600, i s'oferirà l'oportunitat als esportistes de provar noves disciplines. A Granollers aprofitarem per fer uns seminaris de rugbi, d'esgrima i de natació artística. Aquests esports encara no els estem practicant nosaltres com a programa propi de la federació. Què passa quan fem una cosa així amb uns especials? Doncs que els esportistes provem i comprovem que realment aquest esport també el podem practicar, també ens agrada, i llavors és quan les entitats ens demanen a la següent assemblea hem d'incorporar, hem de fer també aquest esport perquè també ens agrada. A banda, també s'implantarà un programa de formació als centres de secundària amb l'objectiu d'ajudar a entendre la normalitat de la discapacitat intel·lectual.